L'executiva ocuparà els primers llocs de la llista del PSC a Reus. El partit no incorpora cares noves i es premiarà l'equip de confiança d'Andreu Martín, l'exsocialista Teresa Pallarès, possible número 3 de Junts per Reus. El públic jove ha estat la gran aposta de la 7a edició del TEDx Reus, que ha omplert un any més al Teatre Bartrina. Les 7 ponències han tingut com a eix central el concepte d'orígens. L'arquitecte il·lustre Pere Anguera compta a partir d'ara amb una escultura que recorda el seu llegat i la seva figura a la ciutat. L'obra de Salvador Joan Pere ja es pot veure a la biblioteca que porta el nom del reusenc. Tot i la victòria davant l'Igualada Riad, el Reus Deportiu Miró segueix tercer en la competició de l'Hockey Lliga. Els homes de Jordi García han guanyat per 5-3 i se situen un punt per sota del Liceo. Benvinguts al Notícies. El PSC aprovarà aquesta setmana la llista per a les eleccions municipals. Segons ha pogut saber Canal Reus, el partit serà el protagonista de la candidatura. Els primers llocs els ocuparan membres de l'executiva, el pinyol de l'agrupació que dirigeix Andreu Martín. El PSC ha sortit a caçar, però ha tornat sense presa. Els socialistes no han pogut fer cap gran fitxatge per incloure'l a la llista electoral i han decidit donar pes a la gent de l'agrupació que fa anys que lluiten per mantenir el partit. Després de dues eleccions municipals en les que s'ha perdut molt pes a la ciutat, l'embranzida de Pedro Sánchez dona aire ara a la formació, que espera millorar els resultats, i Andreu Martín s'ha rodejat dels seus per agrair-los l'esforç. Martín anirà acompanyat de les tres regidores actuals als primers llocs de la llista. Anabel Martínez, de 2, Sandra Guaita, de 4, i Carmina Pozuelo, de 6. El 3, si no hi ha cap sorpresa, serà per Daniel Marcos, secretari d'Organització i responsable de la campanya. El 5 l'ocuparia Héctor Fort, secretari de Cultura i Coneixement de l'executiva, i no es descarta que Raimon Ferrer, secretari de Polítiques de Benestar, o Misericòrdia Dosaigües, que ja va ser regidora en temps del tripartit, puguin ocupar algun lloc destacat. Una llista continuista i allunyada de les incorporacions d'independents que plantegen d'altres formacions com Esquerra. Per cert, que un exsocialista que podria entrar en campanya avui mateix és Teresa Pallarès, que s'alvira com a número 3 per Junts per Reus. Aquesta tarda mateix la podrien presentar. No deixem l'òrbita socialista perquè Sandra Guaita, més enllà de formar part de la llista per les municipals, també ocuparà un lloc destacat a les generals. El PSC ha aprovat que sigui la número 2 de la llista per Tarragona, darrere de l'incansable Joan Ruiz, diputat al Congrés des del 2008, i que amb aquestes enfronta les seves 5es eleccions al Parlament espanyol. Amb aquest moviment, l'agrupació del PSC a Reus recupera pes als comicis generals, d'on havia estat apartat el 2015. Guaita ha fet l'intent d'encapçalar la llista, però pocs dies després ella mateixa es va retirar de la cursa. Amb tot, i coincidint amb la visita de Salvador Illa, secretari d'Organització dels Socialistes Catalans, Guaita ha acabat ocupant un lloc que es presumeix podria ser de sortida. I la CUP fa sàtira sobre la campanya municipal de civisme que l'equip de govern reusenc va presentar ara fa un mes. Aquest matí ha exposat una campanya que ironitza al voltant del contracte del servei de la brossa a l'Hospital Sant Joan, els pisos buits i el cas Innova, una manera de denunciar el que ells consideren com actituds incíviques. La precampanya electoral també ha arribat a la CUP. Els cupaires han presentat una campanya publicitària irònica que ofereix una versió diferent de la que havia presentat l'equip de Carles Pellicer contra l'incivisme a Reus sempre toca, fent ús de la sàtira encarregat contra l'Ajuntament amb exemples com el cas Innova i l'elevat nombre de pisos buits que hi ha a mans d'entitats bancàries. Tenen a les seves mans més de 1.000 pisos buits a la ciutat, generant malestar als barris, malestar i abandonament al centre de la ciutat també, un despoblament de molts barris. Per tant, volíem denunciar que a Reus sempre toca gent sense cases, cases sense gent i pisos en mans dels bancs. La crítica també ha repassat la situació financera de l'Hospital Sant Joan de Reus i el traspàs de la seva gestió a mans de la Generalitat, així com el contracte del servei de la brossa. De fet, rebutgen la campanya municipal perquè consideren que hi ha una mancança pedagògica. Prendre mesures punitives a nivell de multes vers la ciutadania sense, a més, fer unes campanyes pedagògiques no té cap mena de sentit, com sempre ho hem dit, amb el tema de l'ordenança d'animals, amb el tema de les multes de tinença d'animals. I doncs això, a més, quan s'està multant fins i tot aquelles persones, o sigui, més dèbils, estem atacant la ciutadania amb unes mesures exagerades. Amb aquesta campanya han assegurat que rebutgen que la gent faci el que vulgui i siguin cívic al carrer i han avançat que faran encartellades massives a tota la ciutat.
El Teatre Bertrina de Reus ha reunit més de 300 persones que no s'han volgut perdre la 7a edició del TEDx Reus, un esdeveniment que ha comptat amb 7 ponents que han donat diferents perspectives del concepte Orígens, el lema escollit per a l'ocasió. A través de xerrades en l'àmbit de l'esport, l'art, la història, la ciència o l'empresa, els ponents han desgranat idees innovadores sobre el pes dels orígens en el present o les contradiccions i dubtes que han pogut generar pilars fonamentals del passat en discursos o teories posteriors. Els participants d'enguany han estat més propers al territori que en altres edicions. Per qüestions internes de l'organització hem decidit que els ponents fossin molt més de quilòmetre zero, per dir-ho d'alguna manera. Som molt més propers a tots nosaltres, som més de la terra, som més ajustats al que volíem buscar. Hem volgut treballar des de molt a prop, tota l'elaboració del discurs. L'acte, presentat per la periodista i escriptora reusenca Anna Priscila Marinyà, ha comptat amb ponents com l'expert en comunicació i divulgador científic Ignasi Llorente, l'exdirectiva de Mango i actual gerent de l'Hostal Esport de Falset, Marta Domènech, o el doctor en Història de l'Art per la Universitat de Lleida i conservador del Museu de Lleida, Albert Velasco. L'art és política, és contradicció, és els sentiments de la gent, i vinc a explicar coses que normalment no ens fixem en l'art, és a dir, missatges que les obres d'art ens envien. L'esportista Agnès Riera, que va ser la primera dona que va formar part de la selecció catalana de curses per muntanya, ha parlat del paper de la dona en aquest esport. Jo vaig demostrar que també eren curses per dones i crec que a partir de veure dones corrent, les dones es van engrescar una mica més. Entre el públic s'ha pogut veure força gent jove i és que el 20% de les entrades s'han venut a menors de 25 anys. Espero, no sé, trobar noves idees, coses a reflexionar noves també, no? Opinions diferents. Que ens expliquin idees interessants, idees que valgui la pena estendre, com diuen, i aprendre. Penso que em pot ajudar i, no sé, vull que em sorprengui. Com que no sé a el que vinc, doncs vinc a veure la sorpresa, a veure què tal. Els altres ponents que han complementat la jornada han estat la Magda Barceló, la Mercè Gisbert i el Toni Orensant. Més de 600 gossos s'han exhibit en la 23a Exposició Internacional Canina que s'ha celebrat aquest cap de setmana a Fira Reus, en el marc del Desè Bestial. El Saló de la Mascota ha comptat amb una quarantena d'expositors i nombroses activitats paral·leles, com desfilades de gossos d'acollida, tallers infantils, xerrades o exhibicions d'agility i dog frisbee. L'Apple, el George i el Crumble són tres exemplars de Norfolk Terrier que han participat a la 23a Exposició Internacional Canina, l'activitat estrella del bestial. El més ben valorat ha estat el Crumble, que té només un any. Va néixer amb nosaltres i bueno, ens està donant molts premis. Ja ha participat a 5 concursos i bueno, sempre ha obtingut la puntuació màxima i estem molt contents amb ell, sembla que disfruta molt del show. Els jutges que valoren els gossos parteixen d'uns estàndards per cada raça i d'una característica que anomenen soundness. Soundness és algo que te diz que ese perro está, entra en el ring como yo soy el rey. Comprendes? Soundness és un poco de todo. Qualitat, movimiento, temperamento. Però què implica tenir gossos d'exposició? Depèn també de les races. Bueno, aquesta raça és una raça molt saludable. Tenim 7. No hem anat mai al veterinari per problemes de salut. Per tant, bueno, una mica, òbviament, el manteniment del pèl, de, bueno, un bon menjar. El Yorkshire d'exposició lleva mucho trabajo porque a partir de los 10 meses le tienes que empaquetar el pelo para que no se le rompa. Se lo tienes que cambiar la cabeza todos los días y baño semanal con cosmética adecuada para el tipo de pelo que tiene el Yorkshire. En el marc del Saló s'hi han fet activitats paral·leles com exhibicions de dog frisbee i d'agility, desfilades de gossos d'acollida, tallers infantils o xerrades. I s'hi han pogut comprar tot tipus de complements pels animals de companyia. I mira, sempre vens a veure si trobes algun producte pel gos o a fer un tomet. De moment només a l'entrar hi ha molt bones ofertes, he comprat un jersei per ell i suposo que alguna cosa més compraré. La feria està molt bonita, cobren una entrada, però bueno, la veo que l'entrada pues, està aprovechada. Tot i que els gossos han estat els protagonistes del saló, també s'hi han pogut veure ponis, rosegadors, tortugues, rèptils o ocells. La ciutat de Reus ha honrat la figura de l'historiador Pere Anguera. Sota el nom Pere, l'escultor Salvador Joan Pere ha dissenyat aquesta peça. L'obra s'ha inaugurat a la biblioteca que porta el nom de l'intel·lectual reusenc.
quatre blocs de marbre blanc, un per a cada lletra que conforma el nom de Pere. Aquest nom està lligat per diverses raons a l'escultura que Salvador Joan Pere ha creat en memòria de l'historiador Pere Anguera. Per una banda, l'etimologia d'aquest nom prové de la paraula pedra. Per una altra, també és el nom del patró de Reus i tenint en compte l'estreta relació d'Anguera amb la ciutat, fa que tot plegat aquests conceptes es fonguin en una peça artística. I a més el fet de fer-ho amb pedra blanca també és una mena de reconeixement i d'homenatge, diguéssim, en positiu, no? Que ja que la ciutat ha tingut a bé fer aquest gran equipament, no? En aquesta part de la ciutat, no? Perquè preservi la seva memòria i el seu llegat també històric, no? En el moment que m'ho van proposar em va semblar que podia contribuir modestament, no? a fixar el seu nom, la seva memòria. L'escultura també incorpora diverses claus de coure, còpies del que es consideren les cases de l'intel·lectual reusenc, com la seva llar de procedència al municipi d'Albi, la clau de la casa del carrer del Mar, on va néixer l'historiador, i la del centre de lectura, d'on va ser-ne president, i va dedicar gran part de la seva activitat. El Pere va estudiar bàsicament, no?, l'història, podríem dir, de materialisme històric de la ciutat, però a part també, evidentment, va parlar d'altres coses, del país, etc. No? És un gran llegat, diguéssim, documental, no? Que la ciutat jo crec que li fa un reconeixement i això també honora, diguéssim, el tremp cultural i d'iniciativa d'una ciutat com Reus. La iniciativa de dur a terme aquesta obra commemorativa va sorgir durant el període de Reus Capital de la Cultura Catalana per tal d'acompanyar la Biblioteca Pere Anguera amb aquest homenatge. La inauguració s'ha dut a terme en aquesta ubicació amb la representació de música i ball a càrrec de Pep Macaia, Guillem Sanabra i Magda Borrull. No ha estat l'únic homenatge que s'ha dut a terme aquest cap de setmana al territori. Cambrils ha tancat l'any Vidal i Barraquer amb la presentació d'un llibre fotogràfic en què s'hi poden veure diferents moments de la vida del cardenal de la Pau. L'han elaborat l'arxiver Pedro Otiña i l'historiador Manel Terès, qui han recollit tots dos un centenar d'imatges, algunes d'inèdites d'aquest eclesiàstic. La voluntat de l'obra és la divulgació de la seva vida. Nosaltres el que fem és comentem fotografies on surt el cardenal Vidal i Barraquer, tant aparicions públiques com escenes privades. I diguem, agafem tot el període vital, no? Des de quasi el naixement, perquè hi ha una fotografia que surt ell com a petit, un nen petit de 7 o 8 anys, fins doncs, la mort. No? Hem intentat fer un llibre planer, accessible a tothom, que sigui d'una lectura fàcil i, òbviament, molt visual. Per tant, entenem que pot arribar a tota aquella persona que estigui interessada en la figura del cardenal, que estigui interessada en el món de la fotografia en general i, òbviament, de la història de Catalunya d'aquest segle XX. Moment ara per fer una pausa per a la publicitat. De seguida tornem amb més notícies. Els esports els explicarem tots els detalls de l'Ultra Trail Muntanyes de la Costa Daurada, que s'ha celebrat aquest cap de setmana a la Vila Vermella, a Prades. Fins ara. El Reus Deportiu Miró ha aconseguit vèncer l'Igualada Rigat amb un resultat de 5-3 al marcador. Els roig i negres podien haver escalat fins a la segona posició de l'Hockey Lliga, però el Liceo també ha guanyat el partit de la jornada. D'aquesta manera, els gallecs continuen un punt per sobre dels reusencs. Disposats a aprofitar les dues derrotes consecutives del Liceo en els dos darrers partits d'Hockey Lliga, el Reus Deportiu Miró ha sortit a la pista del Palau d'Esports a guanyar, i així ho ha fet. Un resultat de 5-3 al marcador ha deixat d'altra banda l'Igualada sense opcions de situar-se cinquè a la taula classificatòria. Sergi Pla ha estat l'encarregat d'inaugurar l'electrònic al minut 4 després d'una acció que ha acabat dins la xarxa de Càndid amb una mica de fortuna. El porter roig i negre ha protagonitzat avui aturades tan espectaculars com aquesta. 3 minuts més tard, Pla ha vist la blava i Marc Julià ha posat l'empat des de la directa. Al minut 11, Cristian ha avançat als roig i negres després d'una gran triangulació amb Romà i Julià. A partir d'aquesta acció, però, el partit s'ha tornat boig fins a arribar a veure sobre la pista 3 gols amb 30 segons. Primer ha estat del torn pels igualadins, obra de Méndez. Després de Thiago Rafael, gràcies a una centrada de Cristian. I quan encara se celebrava el gol del portuguès, Méndez d'altre cop deixava les taules a l'electrònic abans d'arribar al descans. Just el xiulet que indicava la represa, el 17 del Reus ha tornat a actuar. L'ex del Vendrell ha aprofitat una errada defensiva per deixar la victòria momentània al Palau d'Esports.
Així ha estat, que el resultat no s'ha mogut fins als darrers 20 segons del partit, quan Julià ha sentenciat amb el 5-3 definitiu. La desena falta pels de la capital de l'Anoia no ha arribat gràcies a una gran defensa en zona dels roig i negres. L'eliminació de la Copa va ser molt, molt, molt forta i l'eliminació Porto també, perquè penso que l'equip a falta d'un minut i mig estava allí. Molt orgullós del que va fer Porto, no havia tingut ocasió de dir-ho, però molt, molt content. Bueno, tenim entre cella i cella que volem lluitar per la segona posició fins al final i és el que farem, per tant ens queden 7 partits i és el que volem fer. Amb aquesta victòria els homes de Jordi García compleixen, però continuen tercers a l'hoquei Lliga per darrere del Liceo, que es troba un punt per sobre a la classificació. La setmana vinent, el Reus Deportiu Miró descansa amb motiu de la competició europea. Prades ha estat escenari d'una de les curses de muntanya més prestigi al nostre territori aquest cap de setmana. Es tracta de l'Ultra Trail Muntanyes de la Costa Daurada, una competició de 110 quilòmetres on els participants posen al límit de la resistència del seu cos. Enguany, l'assistència ha estat de 180 corredors. L'Ultra Trail, la competició reina de les carreres de muntanya, ha aterrat a Prades aquest cap de setmana per 8è any consecutiu. Sota el nom Ultra Trail Muntanyes de la Costa Daurada, aquesta competició s'ha convertit en la més dura de tot el territori. Són 110 quilòmetres on els participants posen a prova la seva capacitat física mentre gaudeixen de l'excel·lent paisatge de la Serra de la Mussara. Molta gent que no coneix la zona se queda meravellada i sobretot molta gent de Barcelona que sempre van més cap a Girona. Quan venen aquí diuen, hosti, pues si no sabia que això estava aquí, no? Realment aquesta cursa doncs, té bosc, té corriol, té riuets, té vistes, té paisatge, té poble, té cultura, està molt bé. Una cursa que va arrencar amb força, sent de les poques ultres que s'oferien a l'estat. La gran novetat va arribar fa 2 anys, quan es va decidir separar les distàncies curtes de les llargues. Aquest dissabte s'han disputat les competicions de 110 quilòmetres, 87 i 53, i el dia 31 de març es competiran les que recorren 20 quilòmetres, 12 i la infantil. L'ultra, la cursa estrella, fa que alguns participants corrin fins a un dia sencer. Aquest tipus d'esdeveniments es diu que es fan amb semi-autosuficiència, vol dir que tenen un punt d'avituallament i de control doncs, cada 10-15 quilòmetres i amb aquests 10-15 quilòmetres ells han d'anar doncs, proveïts del seu líquid, del seu menjar i bueno, ja són, clar, el ritme i tot baixa una mica perquè no és el mateix fer doncs, això, no? 2-3 hores de cursa, que sigui una cursa normal, potser el primer aquí està 10-11 hores corrent amb un ritme molt fort, però és que l'últim estarà tot un dia, 24 hores. Representants de tot el món venen a participar-hi, però els guanyadors han estat espanyols. Rubén Aristo i Alicia Domingo s'han proclamat vencedors d'una competició que es caracteritza també pels seus 5.000 metres de desnivell. L'Hospital de Sant Joan de Reus acollirà el proper novembre les 8è jornades de Medicina de l'Esport. Aquesta edició comptarà amb un bloc específic sobre el bàsquet, però la mort sobtada i la nutrició seran també protagonistes a les xerrades. Les 8è jornades de Medicina de l'Esport se celebraran a Reus el proper mes de novembre. Amb motiu de la ciutat del bàsquet català Reus 2019, aquest esport serà el protagonista del cercle de conferències on es donaran cita a professionals del món de l'esport i de l'àmbit sanitari. Els temes que es tractaran a les ponències són diversos: les lesions més freqüents, la nutrició, el bàsquet femení i el bàsquet per a discapacitats i el control del dolor. Les jornades verdaderament ambicioses que abarquen una problemática muy variada de lo que supone la medicina en el baloncesto, desde la prevención de la muerte súbita, pasando por la nutrición, las lesiones. En el Congrés hi haurà la presència de personalitats de l'àmbit sanitari a nivell internacional, com el doctor Eduardo Enrique de Rose, qui farà una xerrada sobre el dopatge en l'esport olímpic. Però, a més de les ponències, també es realitzaran tallers d'electrocardiograma als esportistes per prevenir la mort sobtada, un aspecte que preocupa a tota la comunitat esportiva i sanitària. Ponentes sobre arritmia i muerte súbita i sobre la prevenció de l'electrocardiograma de reposo com una herramienta senzilla però molt útil en la prevenció de la muerte súbita. Habrá un taller para precisamente puesta en práctica de este tema, un tema que es la, digamos, que la base para la prevención de la muerte súbita. El comitè científic de les jornades obre les portes a les persones que ho desitgin perquè puguin presentar comunicacions científiques en diversos àmbits.
Avui encetem la Setmana de l'Aigua parlant de la mitjana de consum domèstic d'aigua de la ciutat de Reus, que està entorn als 100 litres per persona i dia, per sota de la mitjana de Catalunya. Una xifra que frega el límit de consum responsable, tal com suggereix l'Organització Mundial de la Salut. Igualment, des d'Aigües de Reus recomanen diverses mesures preventives per disminuir-ne el consum. 100 litres per persona i dia. Aquest és el consum d'aigua que l'Organització Mundial de la Salut denomina com a responsable i que coincideix amb la mitjana de consum domèstic de la ciutat de Reus. La capital del Baix Camp se situa per sota de la mitjana de Catalunya, que està en 120 litres per persona i dia. Seguint aquests paràmetres, una persona que viu sola a Reus hauria d'estar pagant uns 29 euros aproximadament. Si la família, en canvi, consta de 4 persones, la factura arribaria als 53 euros. A través de la factura d'aigua i del seu import, es pot saber la mitjana de consum que té cadascú. Agafem el consum en metres cúbics, aquests 24 metres cúbics, per exemple, ho multipliquem per 1.000, serien 24.000 litres, i ho dividim dels dies de facturació, d'aquests aproximadament 2 mesos, però en dies, uns 60 dies, i del número de persones que viuen a l'habitatge. I aquí obtindrem una dada que serà el consum, litres, persona i dia. I aquí ja sabrem on estem. Si el consum domèstic és superior al mercat com a responsable, des d'Aigües de Reus recomanen aplicar mesures preventives d'estalvi d'aigua. Quan ens dutxem gastem aproximadament uns 50 litres d'aigua, quan ens banyem 150, 200, fins a 200 litres d'aigua, doncs l'estalvi també és substancial. Això, quan ens dutxem o ens banyem, fins que no surt l'aigua calenta per l'aixeta, perquè moltes vegades passa en un pis que tenim escalfador d'aigua en una part del pis, i el bany està a l'altre, doncs surt bastanta aigua freda. Aquesta aigua la podem aprofitar. Altres mesures que també ajuden a estalviar aigua són l'adquisició d'electrodomèstics de baix consum, netejar els filtres de les aixetes, detectar possibles fuites i tancar la clau de pas de l'aigua de l'habitatge i del comptador en cas d'estar diversos dies fora de casa. I amb les millors imatges que ens ha deixat la Fira Bestial arribem al final de l'informatiu. I tornem amb més notícies aquest vespre a partir de les 8. Fins llavors poden seguir l'actualitat de la jornada a través de la nostra pàgina web i les nostres xarxes socials. Que acabin de passar una molt bona tarda. Repsol t'ofereix el temps. A punt d'entrar la primavera aquest dimecres, l'hivern ens deixa les últimes fuetades de fred, això sí, fins dijous. Demà dimarts tindrem un dia força assolellat, però amb alguns intervals de núvols durant la jornada que podran ser força compactes en ocasions. Les temperatures seguiran força fresques, sobretot les mínimes. I finalment el vent bufarà feble de component sud-oest, amb cops entre 10 i 20 km per hora.